Avui, sortint de la presa de Montalto, pujarem cap a Boavi, pujarem per la vall de Broate fins al coll, llavors farem el cap de Broate, el cap dels Aspres de Broate, baixarem per Salivari, per la vall del Romedo i tornarem a Boavi i Montalto. Avui us proposem una excursió realment extraordinària. Bé, ja som al Pla de Boavi. Això està tot ple d'aigua i està magnífic. Som de vacances i ens hem posat massa tard. Això al final ens pesarà. Just aquí, abans del pont de Boavi, és on tancarem la circular avui. En aquest moment, la travessem i amb forta pujada ens dirigim cap al bosc de Broate. De moment anem seguint les marques de GR, però aviat les deixarem. Aquestes són les que van cap a la vall de Sallente i posteriorment cap a Baborte. Aquestes són de les primeres cascades i saltants que haurem d'anar trobant durant tot el dia. Som a la cruïlla amb el riu Sallente i l'espectacle és tan magnífic que de moment el seguirem un tros cap amunt per fer unes quantes fotos. Tal com marca aquí, a la dreta és cap a Sallente i a l'esquerra seria cap a Broate, però no està indicat. Després de fer-hi un bon nombre de fotos a les cascades del riu Sallente, tornem a la cruïlla que hem passat abans i la girem cap a l'altra banda, cap a Broate. Aquí passem per la cascada de Broate. A partir d'aquí la vall ja s'eixampla i anem pujant per un autèntic jardí de flors. Anem pujant per la vall de Broate, seguint un incomptable nombre de cascades. És una zona molt solitària, molt poc freqüentada, i això fa que el camí gairebé hagi desaparegut entremig de les flors i de les herbes. I una altra cascada. En aquesta gran cascada el camí passa gairebé per dins i ens hem d'enfilar just pel costat de les aigües. Anem pujant buscant la Pleta i la Coma de Broate i allà al fons ja veiem els guins dels talps. Una altra bona cascada i ja serem a la Pleta de Broate, amb el seu refugi i tota la Coma. Som a la Pleta de Broate. Allà dalt veiem el refugi i al fons la carena que tanca tota la Coma. Aquí és l'únic lloc que hem vist persones humanes des que hem deixat Boavi i fins que tornarem a Boavi.
Aquí dalt veiem el pic de Montestaura, a la dreta del coll de Broate. Allà al fons ja hem deixat la pleta de Broate i tirem cap amunt a buscar el coll. Sense cap mena de camí ni fites, anem en direcció nord a buscar una petita coma on hi ha un estany glaçat a peus del coll de Broate. I allà al fons hi apareix el coll de Broate, a la seva dreta el Montestaura i a l'esquerra el pic i el cap de Broate. I aquí ja veiem el petit estanyol als peus del coll de Broate. Encara en ple agost, envoltat de forces congestes de neu. Girarem en direcció oest, posteriorment sud-oest, seguint aquesta carena, a buscar el cap de Broate. Mentre allà al fons comencen a sortir els grans, el pic dels estanys i el guins de l'Asa que ens tapa parcialment el Sotlló. Allà dalt, al costat del Montestaura, és on hem vist aquest voltor. Ja som al cap de Broate, 2739, tot i que en el mapa de l'Alpina marca com a cap de Broate una altra punta de 2733. I aquí ja veiem tota la carena que ve de Salivari fins al pic de Broate, aquell més gris, i el cap de Broate, aquest més vermellós. Anem seguint la carena cap avall, en algun tram encrestat unes petites arestes, però fàciles, però molt aèries. Des de la mateixa aresta, la Montse contempla el magnífic espectacle que tenim aquí al davant. El pic dels estanys i tota la carena que porta fins al Sotlló. Allà al fons surt la Pica, una mica al davant tenim el Guins de l'Asa i allà al fons el Montcalm. Per si un cas, una foto en l'altra punta. I aquí tenim la carena que haurem d'anar seguint fins al pic aquell més verdós que es veu allà al fons, que és el cap dels Aspres de Broate. Des dels últims metres abans del cim no tenim vídeo, només són fotos el que anirem passant. Aquí tenim el cap dels Aspres de Broate i el coll per on baixarem, que és aquest tartaram que es veu aquí al davant. Amb una escapada pugem fins al cap dels Aspres i aquí, mirant enrere, podem veure la carena que hem seguit per venir fins aquí. El cap dels Aspres és un gran mirador de tota la vall, però avui no és el dia adequat, hi ha moltes boires i fins i tot amenaça pluja. Baixant veient la carena que hem seguit, el pic de 2733, el cap de 2739 i aquell més grisós, que és el pic de Broate. Allà baix podem veure l'estany de Romedo de baix. La baixada per Salivari ha sigut el més dur del dia, no hi ha gens de camí, unes bones timbes, unes bones cascades i com hem pogut, i a més plovent, hem anat fins a la vall de Romedo. A partir d'aquí ja trobarem un petit senderó amb fites que ens anirà seguint tota la vall fins a Boavi. Un altre cop, cascades i salts d'aigua i gorgs amb un paisatge increïble, tot i que en aquest moment ens està plovent, però tot i així molt guapo. Mica en mica, la vall, que ja és força engorjada, es va tancant fins al punt on haurem de travessar a l'altra banda. Just en aquest punt, on hem de travessar, es veu aquesta immensa congesta de neu de diverses desenes de metres, però, oh, sorpresa, està buida per sota. En les fotos no es pot apreciar, però és una congesta immensa i els forats de sota també són immensos, però hem de travessar-la.
Bueno, unes quantes cascades més i ja som al pont de Boavi per on hem passat aquest matí. I com us deia, com que ens hi hem posat tard, doncs acabarem molt tard, però encara és de dia. Una excursió extraordinària, molts quilòmetres, moltes hores, però realment ha valgut la pena.